El que ens acompanya Fernando Carrera, que és regidor i president del grup municipal socialista, que de fet ara mateix és la cara visible del partit després de la renúncia de l'exalcalde Rubén Guijarro. I m'agradaria començar, després ja parlarem de la situació del PSC, per aquest balanç que de fet aquests dies ja escoltaven que feu els socialistes d'aquests primers 100 dies de govern, que vosaltres, vaja, ho valoreu negativament. Bueno, al final, nosaltres ho valorem com a decepció. Vull dir, i jo crec que molta gent ho valorarà de la mateixa manera, perquè al final és tot un tema de gestió d'expectatives, també, no? La realitat té molt a veure amb la gestió d'expectatives. I el problema és que en campanya electoral se'ns va dir que tot funcionaria millor, se'ns van donar moltíssimes receptes màgiques i fins i tot se'ns van donar pràcticament dates d'això funcionarà a partir del juny, això a partir del juliol. I la realitat és que si al final fem un balanç objectiu de les coses que s'han promès amb data i de les coses que s'estan fent, doncs la realitat és més aviat minsa. Temes de neteja, temes de seguretat, temes de manteniment de l'espai públic, és a dir, la realitat jo crec que és de decepció i dic desgraciadament, perquè al final ens agradaria a tots que tot funcionés la mar de bé, no? Vostè, l'anterior vegada que va estar aquí a la tertúlia, es parlava de la zona de baixes emissions i vostè feia una mena de comparació entre el Partit Popular i Vox a Badalona. Vostè creu que el Partit Popular a Badalona és igual que Vox? Bé, ahir vam veure una moció sobre l'amnistia que han presentat a tota Espanya i que és un segrest evident del posicionament del Partit Popular a nivell estatal que desgraciadament acaba arribant fins i tot als ajuntaments, no? Per tant, és relativament evident que mantenen els mateixos postulats que Vox en moltíssimes coses i el que deia l'altre dia és que Vox aquí no té regidors perquè aquells vots han anat al Partit Popular i jo crec que és de calaix i insisteixo, després de l'1 d'ahir el que hem vist és la cara més dura del Partit Popular a Badalona, no? Que ens havien dit que era això, que el badalonisme era una altra cosa i la realitat és que jo, aquí aquesta frase que vaig dir ahir al plenari em va agradar, que és que hem passat del badalonisme a l'aznarisme en 100 dies. Com un partit, diguem-ne, que vostè creu que aglutina els vots de Vox, alhora pot aglutinar els vots de persones independentistes que de manera òbvia devien votar-lo a les darreres eleccions, perquè si no els números no surten. Sí, com aquí, es menja això? Perquè aquí hi ha una cosa que a mi em sobta de Badalona, i és que es fa política de la microgestió. És a dir, tenim un alcalde que penja fotos de quan arregla rajoles. O de quan neteja un carrer. I a mi això em sobta, i suposo que hi haurà molta gent que li ha fet confiança perquè haurà cregut una sèrie de coses en matèria de microgestió i que creuen que la política local no té res a veure amb la política nacional o amb el que és la ideologia. Però al final, la política municipal va dependre decisions, les importants, les rajoles, tots les posem igual. Va dependre decisions importants que guarden molt a veure amb el que un pensa sobre com funciona el món, que això és ideologia, no? Jo sempre he defensat que el Biol té ideologia, el Partit Popular té ideologia, i que al final quan fas política, la ideologia sempre hi és, en major mesura. Però la cosa va de rajoles, segurament. Doncs desgraciadament, quin desastre. Segurament. Quin desgavell. Segurament desgraciadament, però vostè sabrà que molta gent segurament ha confiat en l'actual alcalde perquè deuen pensar, veurem si això es compleix o no, deuen pensar que és més ràpid arreglar coses petites com una paperera que es trenca, un container que es crema o una rajola. Doncs això ens deixa en molt mal lloc. Com a polítics, jo acabo d'arribar, però la realitat és que la microgestió hauria de funcionar sola, ho he explicat mil vegades, és a dir, un ajuntament que funciona no té el tipus de debats de si he posat una rajola o no, és a dir, a mi em però fa vergonya. Però fins ara funcionava? El què? Fins ara funcionava? El posar rajoles? Posar rajoles, la micropolítica, què diu vostè? Jo crec que la micropolítica, desgraciadament, ens ha ocupat masses hores. I funcionar, probablement no ha funcionat bé, si no, no estaríem on som. És a dir, jo quan la gent diu s'ha de fer autocrítica, sí, s'ha de fer autocrítica. És a dir, és una llàstima que haguem acabat votant en la mètrica de posar rajoles o treure-les. Vull dir, sí, és una llàstima. Vostè parlava de grans projectes. Un dels projectes que proposa en aquest mandat, García Albiol, és aquesta piscina que també, per cert, la va proposar els socialistes en campanya. De fet, vam veure un vídeo fins i tot de com era aquesta piscina que vostès projectaven. Entenc que si... Mira, ara l'estem veient. Entenc, a la Focus, al mateix indret on havien proposat els populars. Entenc que si el Partit Popular proposa aquesta piscina, vostès els donaran suport? Sens dubte. És a dir, nosaltres no hem vingut aquí a posar pals a les rodes al funcionament de la ciutat. Això ho porto dient des del primer dia. A nosaltres el que ens interessa és que els grans projectes de ciutat surtin endavant, que surtin bé i ens posarem sempre en positiu, i ja ho hem fet els diferents plenaris que hem tingut, en aquelles coses que considerem que són bones per la ciutat. I el que creiem que no, ho denunciarem i ho perseguirem com estem fent fins ara. I què més és bo per la ciutat i que vostè creu que s'hi pot posar d'acord amb el senyor Biol? Ens podem posar d'acord amb moltes coses. Fixi's, jo vaig dir ja fa uns dies que en uns mesos vull presentar 5 propostes concretes sobre 5 grans temes de ciutat en els quals crec que ens hauríem de posar d'acord tots els partits polítics amb projectes que vagin a 12 anys, no a 4 ni a 8, sinó a 12. D'aquests 12 jo pretenc governar 8, per tant, escolta, si ja ens poden començar a fer el camí, doncs meravellós. No, però jo crec de debò, i ara ho dic en sèrio, crec que aquesta ciutat necessita grans acords i grans consensos sobre temes que són cabdals i que són estructurals. És a dir, més enllà de la rajola,
hi ha temes que són molt profuns i que necessiten temps per arreglar-se. I el que no pot ser és el desgavell de que quan arriba un, neteja tot el que ha fet l'altre i així sistemàticament. Llavors, però temes com quins, per exemple? Bueno, això deixa'm que t'ho faci d'aquí un mes i mig. Jo hi ha dos grans... Mira, per exemple... Un serà la C31, per exemple. Aquest és un dels temes, la mobilitat. Sí, com a bloc, puc dir jo els temes tots. Sí? Vejam, tira. I d'aquí un mes i mig ho comparem. Però només per portar-te la contrària posaria un que no. Ja, però vull dir que seran els temes de tota la vida a Badalona, que no s'han resolt en els últims 20 o 25 anys. Bueno, és que els problemes... I ara vostès, o qualsevol que m'ho digui, em vindrà a dir que es podrà arreglar amb 12, dit. No, jo el que crec és que hi ha problemes estructurals que necessiten de molt de temps per posar-se en fil a l'agulla i que durant molts anys no s'hi han posat. Això és el que crec. I a partir d'aquí considero que ens hi podríem posar d'acord. Fixa't, si tu series capaç de dir aquests 5 temes o la gent que ens està veient seria capaç de fer-ho, és inconcebible que no puguem seure a una taula, posar-nos d'acord i tirar-ho endavant amb acord de mínims durant 12 anys. També estarien d'acord, per exemple, amb la política antiocupació que té el Partit Popular? Vostès van presentar una unitat antiocupació. Jo... Domus, crec que es deia, no? Oh, sí, una unitat operativa. I el Biol proposa una regidoria antiocupació. Jo et seré clar, jo la regidoria antiocupació no sé què fa. I ho porto preguntant des de que vaig arribar. Perquè la realitat és que segueixen havent-hi ocupacions. L'altre dia vaig estar al B9 i la situació és lamentable. I és cert que, a més, i això és curiós, mira, l'altre dia apuntàvem a la B9, al B9 com a espai ocupat i, a més, espai superdegradat. Posàvem el vídeo a les 12, a les 2 de la tarda ja havien passat a netejar. Els ocupes no els havien fet fora, però sí havien netejat. Bueno, vam assenyalar i van actuar. Avui posàvem un vídeo sobre el mercat de la misèria i al cap de 35 minuts posaven fotos d'un operatiu especial. Bueno, meravellós, nosaltres sí podem anar assenyalant problemes i es van resolvent, doncs escolta, si ho farem durant 4 anys i posarem fil a l'agulla en els temes que sembla que el govern no veu més que quan està en campanya electoral. Vol dir que vostès estan marcant l'agenda del govern? Jo crec que és prou evident. Fixi's que no sé si ha sigut el subconscient que l'ha traït. Vostè ha dit en els propers 12 anys i jo em pretenc governar 8, crec que ha dit. Sí, ho he dit. Entenc perquè vostè es postula ja com a candidat. Va, jo estic fent la meva feina i estic, compto amb el recolzament del partit. Ha dit en primera persona del singular. Bueno, escolta, no ha dit pretenem governar 8, ha dit pretenc governar. No penso marxar del projecte i governar... Tot i que aquí estem molt capficats amb l'alcalde, governa tot l'equip de govern, no una persona. Però, vamos, que és igual. En qualsevol cas, no penso marxar de Badalona. Hi ha molta gent que diu, Fernando marxarà de Badalona. No, no marxarà de Badalona. Visc la mar de bé aquí i no tinc projecte de moure'm. De fet, fa poc hi viu. Un any? Un any. I estic encantadíssim, Ja està encantadíssim. Prou encantat com per presentar-se com a candidat o no? De què depèn això, de vostè o del partit? El Partit Socialista pren les decisions com a Partit Socialista i això, evidentment, no ho hem d'anticipar ara. De fet, no és ni el moment de parlar-ho. El que sí sabem és que tenim ara 3 anys i molts mesos per fer molta feina que estem fent al carrer, que estem fent dintre del que són les institucions i que estem fent també com a partit. Per tant, ara tasca gran i, a més, per treballar-la amb tots els militants, que en tenim molts, afortunadament. Han presentat aquest telèfon, o ha presentat a vostè aquest telèfon de contacte per intentar recuperar els carrers de Badalona. Té vostè, oi? Un telèfon que té un número mòbil i també té un número fix on vostè es compromet a respondre. No sé si ha rebut molts missatges en aquesta setmana. No, en aquesta setmana no. Des que ho vam anunciar portem vora una trentena i és cert, i, a més... A partir d'ara, quan puguem, començarem a treballar-ho també la difusió a diferents barris, és a dir, ens aniran veient per donar a conèixer el telèfon a diferents barris, perquè sabem que simplement en fer l'anunci no arribem a tot arreu, però volem que sigui una via d'entrada per aquelles peticions de ciutadans o fins i tot informació que ens fan arribar, com per exemple ens van fer arribar el tema del mercat de la misèria, no? que ens deia, escolta, això encara està actiu, i aquest matí hi hem anat. No? Llavors ho farem servir d'aquesta manera i funciona prou bé, la veritat. Com han de recuperar els socialistes al carrer? Bueno, fent el que sempre hem fet. Home, si fan el que sempre han fet, miri on estan ara. Haurem de canviar, suposo. Fent el que sempre hem fet. El Partit Socialista sempre ha estat present als carrers, a les entitats, i jo crec que ara s'ha de fer un esforç important. Pot ser que aquí, i aquí sí que hem de fer potser una miqueta d'autocrítica, que en els darrers anys haguem tingut menys encert a l'hora d'estar al carrer i ara simplement estem intensificant la presència i qualsevol persona que em segueixi o que estigui mirant una miqueta quina agenda estem fent, que això és interessant. Veure l'agenda que fan els nostres polítics, jo sempre he estat molt a favor de que sigui el més públic possible, doncs veuran que una altra cosa no, però carrer n'estem fent una mica, n'estem carrera, bastant. Com el seu cognom vol dir. Bé, no, estem fent carrer ja i farem carrera. Ja està pensant en l'eslògan. Farem carrera, farem carrera. Em deia que en els darrers anys els socialistes potser no havien trepitjat prou carrer i que ara sí. El que estem intentant ara mateix és redoblar l'esforç per estar al carrer, per estar en contacte amb la gent, i tampoc perdrem massa temps en fustigar-nos en quin ha sigut el motiu que ens ha portat on som. És un tema que a mi particularment m'interessa lo just. Lo just per saber, per fer un pla de treball, que és el que hem fet, per resoldre allò que no ens ha funcionat bé, i evidentment, i això també vull deixar-ho molt clar,
Orgullós de la feina que han fet els companys i companyes en els darrers anys, perquè una altra cosa no, però s'hi han deixat la pell. Li han donat algun consell, Rubén Quijarro, o no? Que passat, va renunciar i ahir, ho dic perquè no ho hem dit a l'informatiu, però ahir en el ple es va fer efectiu, no? El nomenament del company Cristian Carneado com a nou membre, que de fet ja ho era fins ara, del grup municipal dels socialistes. Estem en el moment en què jurava el càrrec com a regidor ahir en aquest ple municipal. Jo amb el Rubén parlo sovint, és a dir, segueix dintre del partit i molt actiu. És una persona que coneix molt bé la ciutat i t'he de reconèixer que sempre que tinc dubtes sobre alguna cosa aprofito per trucar-lo i sempre m'ha ajudat, absolutament sempre. Per tant, agraïdíssim a la feina que ha fet el Rubén i que segueix fent per Badalona, perquè a vegades la feina que es fa per darrere i no es veu és menys agraïda, però és igual de potent. Deixi que comenti, tot i que vostè va venir la setmana passada i ja ho va explicar, però com aquestes entrevistes que fem als grups municipals repassem tota l'actualitat i aquesta setmana no s'ha parat d'una altra cosa, que d'aquesta moratòria de la zona de baixes emissions, que per cert havia d'anar en el ple d'ahir, el PP no sé si és caracolat o no, però almenys el que ha dit és que vol parlar-ho primer amb la ministra abans de portar-ho al ple i mantenen que potser l'octubre i que en tot cas el gener té la intenció de no començar a multar i començar a fer-ho el gener del 2027, per tant deixeu marge a aquells cotxes que són contaminants. Passat una setmana, vostè ha arribat a una conclusió? Bueno, sí, jo he arribat a la conclusió de que el PP el que segueix fent són anuncis sense feina prèvia, no? Vull dir, imagino que ara estaran buscant les dades, les xifres, tot allò que van preguntar i no van ser capaços de respondre, no? Quan li preguntaves xifres i et deien, una et deia una cosa, una altra et deia la contrària, parlaves amb algú a la tertúlia i et deia una cosa, veies unes declaracions a Twitter i eren unes altres, no? O sigui que imagino que estaran posant-se d'acord amb quina és la versió i a partir d'aquí tractaran de plantejar alguna cosa seriosa més enllà d'un titular, no? És el que vull creure. Ja ho veurem, ja ho veurem. També deia vostè la setmana passada en referència al tema de les agressions a menors, que aquesta setmana també coneixien que hi havien hagut dos detencions al mes o sigui, aquesta setmana hi ha hagut dos detencions de persones que s'havien vist implicades en diverses agressions a menors. Vostè que amb això sí que estaria d'acord amb el senyor Albiol per canviar, si és necessari, la llei del menor? Jo imagino que el senyor Albiol està d'acord amb nosaltres, no? Perquè jo recordo l'alcalde Rubén Guijarro abanderant aquest tema i enviant cartes a Madrid. Vull dir, així que imagino que en aquest cas és l'Albiol qui està d'acord amb nosaltres. Però això no pot ser, la resposta no pot ser tan sols aquesta, és a dir, és evident que aquest és un dels debats que crec que s'han d'abordar, però després hi ha molts altres que són els que ens generen les situacions per arribar aquí, no? Per tant, jo crec que aquí hem de fer un debat més profund. Aquest s'ha de fer un debat més profund, i després coses operatives, com per exemple nosaltres, jo pel que tinc entès, mentre governava el Rubén, el que van haver-hi eren patrulles dintre, per exemple, del Màgic, no? Patrullant a peu. Ara no hi sabem si en són, ens diuen que no. Però això també ens ho hauran d'explicar, no? És a dir, per quin motiu s'han decidit tirar enrere algunes mesures que creiem que eren pertinents tenint en compte la situació en la qual es trobava la ciutat. Ens diuen que no, qui? Els veïns ens diuen que no. Jo no he passejat pel Màgic cada 10 minuts per veure si són les patrulles, no? Però la realitat és que sembla que no. Si algú sap on estan, que ens ho diguin. Ho preguntarem també a l'equip de govern, Bé, senyor Carrera. Ràpid, no? És que vostè va molt ràpid responent. Bueno, perquè no m'ho penso massa. Li he dit que és la primera vegada, des que he començat el 360, que m'he quedat sense preguntes. Ah, però podem seguir parlant d'una altra cosa, eh? Jo puc fer preguntes a tu, si vols. No. És el defecte que té venir del món de la tertúlia, jo crec, eh? Que no ho pensem massa. No, i es nota que l'oratòria vostè la domina perfectament, però no es preocupi, perquè seguirem amb vostè a la nostra tertúlia d'actualitat, doncs segurament el Fernando també podrà opinar molt sobre aquesta sessió d'investidura d'avui, o de no investidura del senyor Feijóo, i d'altres qüestions que repassarem a la nostra tertúlia. Si em vol acompanyar. I tant.